Bon vespre a tothom, benvolguts, benvolgudes. Bé, jo haig de dir que he passat milions de vegades per davant d'aquest museu i ha sigut un luxe ara poder-hi entrar. He arribat una estona abans i poder-m'hi passejar, perquè la veritat és que no ho havia fet i m'ho estava perdent i ha sigut un regal. Bé, avui ens trobem aquí a la Bisbal, al Terracota Museu de Ceràmica, per aquesta cerimònia de la segona edició del lliurament del Premi Toni Cobos. Aquests premis posen en valor l'arquitectura tradicional del nostre país. El respecte pel patrimoni arquitectònic tradicional, juntament amb les tècniques constructives, així com el material que l'han fet possible, són del tot necessaris per la preservació d'aquest llegat. D'una banda, és indispensable la complicitat entre propietaris, tècnics i constructors per la recuperació i manteniment d'aquestes arquitectures tradicionals. D'altra banda, les sinergies entre les diferents institucions i la complicitat tots ajuden a promoure i a posar en valor aquesta arquitectura anònima i de les seves tècniques tradicionals. Des de la Diputació de Girona, a través del Servei de Monuments i del Servei d'Arquitectura, treballem per la protecció, la conservació i la pervivència del patrimoni arquitectònic, també d'aquell patrimoni més vulnerable. Agraïm poder participar en aquests premis que agrupen arquitectes, aparelladors, arquitectes tècnics i enginyers de la construcció, a més d'empresaris. I agraïm al grup de recuperació i estudi de la tradició arquitectònica que ens hagi convidat en aquest lliurament. Tanmateix, compartim la idea de Toni Cobos, la importància de recuperar l'ofici i els coneixements seculars, les tècniques constructives i els materials tradicionals, la terra, la pedra, la calç, el guix, la ceràmica, fusta, ferro i un llarg etcètera. Uns coneixements que són fruit de la transmissió de generació en generació i el testimoni d'una manera de viure, d'una cultura i d'un territori que és el nostre. Moltes felicitats per endavant a les persones premiades i moltes gràcies a totes les persones que heu fet possible aquesta edició. Merci.